Feel the mattress tense beneath me, like the muscle of non-sleeping. Feathers flexing will defeat me, and it vexes me completely. And the hexes heat covertly, like a slow, low-flying turkey, like a Texan dry and jerky, but as meaty mitts can't hurt me. El control que no em deixar anar no és mantenir el control que m'equilibra. I el deixar anar que despista el mantenir el control no és el deixar anar que necessito per estar en equilibri. L'esforç físic m'ajuda a compensar els desequilibris emocionals que puguis tenir, o les cabòries, vaja, en definitiva és les cabòries que puguis tenir. I per mi l'esport o l'esforç físic és la millor vàlvula d'escapament i de reequilibrament. Veig molt l'equilibri en, a vegades, un mal, una malaltia, m'equilibra. I a vegades una alegria em desequilibra. I no sé, ho trobo curiós. L'equilibri des del concepte més proper, més agosarat, podríem dir que és la relació de les parts que composen un element, no? Però clar, és que la composició és ordenar, i per ordenar també podem ordenar amb asimetria, no? L'altre dia anava jo en moto i un senyor em va escridassar per no sé què, per una tonteria. I en lloc de parar i dir, escolta, és que mira, doncs la gent salta a la primera de canvi i això vol dir que en el fons estem tots completament desequilibrats. No estem gaire atents al que ens envolta i és una llàstima, és una gran llàstima. A vegades a nivell personal és més interessant que la gent deixi fluir, no? Perquè justament amb el fluir pots reflexionar i amb la reflexió fas l'aprenentatge. S'assembla molt amb l'estar viu. O sigui, per mi el fet de respirar, que és el que em manté viu, és aquesta llibertat. És com una cosa que no és ni agafar aire ni treure aire. És tot junt, però és una cosa nova. Quan puc estar tranquil·lament asseguda, tirada sobre la gespa a la muntanya, mirant al cel o mirant a les muntanyes, i aconsegueixo no pensar en res, llavors és quan estic en equilibri.